A veure si deixes. Hauria de quedar el més alt possible per evitar que no... Són torturigats, no? Cuidado, que t'estàs... Cuidado, aixeca el peu esquerre. Aquí... Falta també el de la dona. Sí. No? Ah, Sònia. Sònia? Aquest és el de la dona. Ah, vale. I ara un de meu. Hotel Sierra Lima, un hotel Sierra Lima... Artur, on tens? Aquí està, mira'l. Sí? Ah, sí, hòstia. Aquest. Una mica més i em mossega. Sí. Van així connectades És el mateix tram? a fricció, no, és aquest el que... Sí. Hòstia, per allà ja comença a ploure, eh? Hi ha cortines. Sí. Aquí patirem, em sembla. No, fes una cosa, treu-lo d'aquí. A veure cap on va així. I després l'entenem. Bon profit! Gràcies. Vinga, Jordi. Avui ens té gràcia fer això perquè ha coincidit que avui és el seu aniversari. L'any passat el vam celebrar a Andorra, com fèiem ara des de fa 3 o 4 anys, però com avui ha coincidit que era aquí, dic, ostres, amb els que ens coneixem i que hem estat més o menys altres anys, em faria la gràcia de poder fer. I no se n'ha enterat fins avui. Llavors, ha estat una cosa que gràcies als companys d'aquí del Ràdio Club, a l'Eduard, al Lluís, doncs, bueno, vam coincidir en fer una petita cosa que només és un pastís per poder fer un tastet i una copeta de cava. Gràcies! Drown
give too much? What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed. Què tenim de menú? Mira, tenim mandonguilles amb sípia. Mandonguí en sípies de muntanya. Sí senyor, amb una sípia pescada aquí al riuet. I tenim formatge, que ahir vam munyir les vaques que pasturen per aquí. Hi ha un company que és radioaficionat que ha fet amb formatges. I vam caçar un jabalí, hem fet una mica de fuet. Home, n'hi ha uns quants de jabalins. La sípia aquesta és del Segre, no? No, d'aquell del riuet aquest. Ah, mira. O sigui, té denominació d'origen. Molt bé, molt bé. Bon dia. Bon dia, Ramon. Tots aquí adorant el... Escolta, l'antena d'estiu funciona de puta mare. Poses un plat amb una? Una? Una, sí, per no fer tan lleig. Una, eh? Ja està una. Una. No, home, no. Que sí, que no, que ens sentarà mal. Sí? Allà tens pa, tomaquera. Oh, és que això fa una bona pinta. Home, l'olor fa bon olor. I has posat vi. Vi amb la salsa? Vi de xerès. A veure si farà estar, eh? Es nota. Molt bé, molt bé. Posa un connector perquè connecti bé. A mi m'agrada aquesta que té la caixeta aquesta superpetita. La versió xina, la caixeta aquesta és molt grossa. Excessivament grossa. Bueno, allà està el satèl·lit, ara està mirant. Això queda una mica nyap, però bueno. Para lateral. Pots fer EV. Ah, jo em pensava que era per la càmera i resulta que és per... Jo em pensava que era per la càmera. Allò, és que allà l'antena... I això surt per aquí davant? Estàs mirant un satèl·lit i Aquí tens el sintonitzador. Quanta potència aguanta aquesta, Jordi? Entre 5 i 8 watts. Ah, perquè dic, ostres, ha de ser QRP perquè Sí. és bastant prima. Entre 5 i 8 watts depèn de la banda, sí. 8, 10... No, però no gaire més. Posa 20 watts, però Posa ponia i... Ah, vale. Sí, jo crec que millor... Ei, Salva, què passa? La de 432 no hi és, eh? No. Això és que hauran hagut de desconnectar. Vaig enviar amb la tormenta. No t'estranyi, que els hi va caure ahir fort allà, eh? No, de tocar l'antena no. Si hi hagués alguna altra freqüència de telegrafia. I t'havia de posar un atenedor a veure més. Mexico, Honolulu, QRP, back to you, Sierra Victor 1 Lima Hotel Zulu, Sierra Victor 1 Lima Hotel Zulu, from Echo Alpha 3 Golf Mike Hotel, back to you, please, repeat, please, answer me, back to you. Sierra Victor 1 Lima Hotel Zulu, from Echo Alpha 3 Golf Mike Hotel QRP. Jo t'ho explico. Això, ara aquestes caixes tan grans ja no les posem. Per què? Perquè ara aquesta banca ara, o sigui, tenia el que era la Raspberry i un Arduino. O sigui, el sistema antic, Estem parlant de fa 8 anys, quan els vam portar aquí dalt a la Masella.
Clar, llavors el sistema aquest ha quedat anul·lat només amb una Raspberry i la MMWM que va. Per tant, l'espai ha quedat reduït a res. Llavors el que fem és una caixeta d'alumini petita i la sortida per davant, un foradet, una finestreta, i queda la mar de bé. Però esclar, com que aquí es va voler aprofitar la caixa antiga, bueno, llavors ha quedat així una mica... Fet un forat aquí, bueno... Quin consum tenen? Això deu tenir amb transmissió... Això treu 10 watts, està posat a 10 watts. I recepció uns 300 mil·liwatts, i amb transmissió 10 watts se'n fa uns 2 amperes. És Ràdio Quebec, bon dia. Molt bé, doncs vinga, 3 al Xavi Quebec. Pepe, 3 Hotel Kilo Lima, molt ben copiat aquí, fan el canvi. I sentit aquí, a veure, a l'Ultrabolines, a l'amic Lucet, de Canovelles, i després, a veure, qui s'ha fet present? Ara no ho sé. Disculpeu, que estava apuntant aquí. Us estic, després ja, m'imagino que a l'UB passarà també el canvi. Em sembla que era l'RQ, a l'Enric. Molt bé, doncs vinga, estem aquí amb una bona colla, m'estan gravant ara, està l'Hotel Sierra Lima aquí gravant, aquest poseo, des de Guils Fontanera, Guils Fontanera amb una antena de fil llarg i amb 100 batets, des d'aquí, des de la muntanya, amb el Ràdio Club de Puigcerdà, super bé, aquí amb un dia preciós, ahir es va caure una mica de calamarsada i vam sopar a la mar de bé, una bona trobada de germanor, i avui es prepara un altre similar, acabarem amb una paella, els que puguin quedar-se, i amb una bona companyia, evidentment, no? Doncs vinga, a veure què tal em rebeu, que amb aquesta anteneta 100 watts de potència, amb el Yaesu, a l'FT 99A, i bueno, i jo us estic rebent senyals de 5.9, 5.9 més 10, però bueno, és el que tenim aquí, la mal de bé. Doncs vinga, el canvi ràpidament per tu, Josep, Canovelles City, 3 UB, 3 Hotel Kilo Lima, des de Guils Fontanera, endavant. Endavant, UB. Hòstia, no m'ha copiat el cavall. UB, aquí 3 UB, retornant al 100%, i això pues, va pitar, estava posant aquí l'ICR i vaig jugar a l'altre. Bueno, si és l'últim, que s'agafi o primer, endavant, negatiu. El canvi és pel 3RQ, endavant, el Vendrell. Ok. Bon dia, bona hora, Ràdio Catalana, 3 Ultra Bobines, des de A3 Ràdio Quebec, modulant, molt bon dia. I dic que per aquí no he sentit a dir com és, aquí l'amic Jordi ha escoltat perfectament el Kilo Lima, UB, RQ, el bon contacte, veig que el primer que vaig parlar. Vermut, ens ha pagat el nostre bon amic, l'alcalde de Guils. L'Ajuntament. I ells ens han facilitat, l'Ajuntament de Guils, totes les facilitats que hem volgut aquí a Guils per fer les trobades i que les activitats... Moltes gràcies. I amb això estem molt agraïts a l'Ajuntament. Abans hi havia unes altres persones, perquè els ajuntaments van canviant, ara hi ha el Javier s'està comportant de putíssima mare amb nosaltres, i això també ho hem de dir-ho, hem d'agrair-ho. Després us anunciarem una novetat. Una novetat, i llavors ja li cediré la paraula amb ell, però abans m'agradaria dir-vos que tenim un SDR, un receptor de SDR, com el que hi ha a Andorra. Estem acabant els tràmits de l'Ajuntament per instal·lar-lo fixe aquí dalt a Guils. Tenim un SDR aquí a Guils, que col·laborarà en principi tota l'AQF, tota l'onda curta, i estarà connectat a internet, evidentment. Serà benvingut al... Això ja ho comunicarem més endavant, però de moment hem de seguir els passos, hem de signar el conveni amb l'Ajuntament, i així que ho tinguem signat, quan l'inaugurem i ho posem en marxa, ja ho farem saber a tothom. També gràcies al Javier. Molt bona notícia. Gràcies. Bueno, primer de tot, Lluís, gràcies perquè que sapigueu que s'ho curren, venen a l'Ajuntament amb mesos, preparant, demanant, ja saben de sobre que esteu benvinguts, no és perquè ara estic jo, sinó no sé quants anys porteu ja. I tant, 45 portem. 45 anys, imagina't tot el que ha passat, o sigui que no ha sigut un tema meu personal, sinó és una continuïtat de tot el que estem fent des de l'Ajuntament. Sí que és veritat que agraïm tot el que sigui
tecnologia, comunicacions, és una part dels eixos que tenim dintre l'Ajuntament, encara que són petits, doncs, tot un munt de digitalitzacions que hem de fer per donar millor servei al final als veïns, als que venen i als que no venen. I em deixeu aquí a Fontanera, que és un lloc estratègic per l'Ajuntament, per la Cerdanya i per Catalunya, tenim 5 eixos, no? Que és flora i fauna, natura, pagesia, esport i família. Com veieu, hi ha moltíssimes famílies que van venint. A l'hivern fem un esforç increïble per mantenir l'estació d'esquí nòrdic i que no és rentable, és sostenible mediambientalment i econòmicament, però res més. Agrair que vingueu cada any, us convido que vingueu cada any i cada dia... Ui, se'n fa! I que vingueu també fora de temporada, que aquí passareu, ja coneixeu Puigpedrós, teniu el Mirador, teniu anar cap al refugi de la Feixa, amb el Niu, n'hi ha un munt de llocs impressionants. Volem que la gent aprengui de la muntanya, que es té que tenir respecte. Ara he vingut i m'he trobat una bossa de basura allà a l'entrada. No? Sempre n'hi haurà un, que per un no en farem la resta. I Lluís i tots vosaltres, moltíssimes gràcies, de veritat, perquè per mi és un honor. Gràcies a vosaltres. Un plaer. Cada meva comunitat, cada ajuntament ha pagat aquest ambient. Els veïns van estar. Sí, sí.